Hola, bon dia a tothom. El primer és donar la benvinguda a totes i a tots en aquest acte que un any més commemorant el Dia Internacional de les Dones. L'Ajuntament, en l'àrea de la igualtat, vol sumar-se a la reivindicació d'aquesta data important i expressar la renovació del compromís amb els valors de la igualtat. Avui, com cada 8 de març, som aquí. Som aquí per reivindicar drets que semblaven assolits. Som aquí per dignificar la vida de les dones. Som aquí per recordar la lluita feminista que ens ha guiat en un llarg camí. Som aquí perquè milers de dones abans varen ser al carrer. Cal practicar la cultura de la igualtat entre dones i homes i molt especialment de l'educació cap a aquest mateix objectiu. Conjuntament hem de rompre l'urna de cristall que atribueix rols, capacitats i valors diferents entre homes i dones. D'alterar els estereotips que encaixen a les categories masculí i femení en tots els aspectes de la vida. Esperem que siguem capaços d'aconseguir-ho més aviat que tard. Que més aviat que tard recordem el 8 de març com una data simbòlica feliçment superada, perquè les reivindicacions i propostes que ara fem visibles en aquest dia s'hagin convertit en una realitat i on la condició de dona i home sigui una qualitat trivial i mancada de rellevància social. Fins aquest dia, visca la lluita feminista en totes i en cada una de les seves formes i manifestacions. Ara pujarà Nataira Moyano, infermera de la residència geriàtrica, a llegir el manifest. Bon dia, gràcies, Cati. Avui, dia 8 de març, se celebra el Dia Internacional de les Dones, que l'agenda institucional representa una oportunitat per reflexionar i reivindicar els drets de les dones en totes les esferes de la vida pública i privada. Una cita que enguany coincideix amb el 5è aniversari de l'aprovació de l'Agenda 2030, que situa la igualtat de gènere arreu del món com un dels objectius de desenvolupament sostenible. Abans de res, volem fer especial menció a totes les dones que treballen als serveis essencials, perquè aquesta crisi té injustament cara de dona: sanitat, serveis socials, serveis de neteja, educació, serveis d'alimentació, farmàcia, psicologia. Aquestes ocupacions són essencialment femenines, ja que el 70% de les persones que s'hi dediquen són dones. Són majoria elles, les que són a primera línia, les que són un pilar estructural del nostre sistema, les més visibles, i a la vegada les manco reconegudes i pitjor remunerades. Les que fan doble jornada laboral, a casa i a fora, les que no poden optar a una prestació perquè no estaven assegurades, les més invisibilitzades. La igualtat ha de ser un propòsit compartit per tota la societat, un motiu de col·laboració, d'unitat i no de divisió. Un objectiu que ens compromet a tothom amb independència del nostre sexe, edat, condició o orientació política. En aquest sentit, reconeixem el valor de la Constitució espanyola de 1978 com a marc que consagra al nostre país la igualtat jurídica entre homes i dones, tal com veig recollit en el seu article 14. La crisi provocada pel coronavirus ha posat les cures en el centre i les dones a primera línia de resposta. Enguany, en aquest context difícil en què ens trobam, volem posar en valor la labor de les cures. Quan parlem de treball de cures, ens referim a totes aquelles tasques massa vegades invisibilitzades, que a través del sistema de socialització sexe-gènere s'han assignat a les dones, com són netejar, cuidar els infants i familiars, gestionar l'agenda familiar, garantir que les necessitats bàsiques familiars estiguin cobertes i moltes d'altres. Tasques imprescindibles que han estat contribuint al sosteniment de la vida sense que siguin valorades i reconegudes de forma justa, i moltes vegades no cobertes pel mateix sistema, ja que amb massa freqüència es desenvolupen al marge d'aquest. Parlant d'espais, temps o dedicació, també podríem identificar àmbits,
ja que podem parlar de cures dins l'espai reduït de la família, a l'espai comunitari, veïnal, associatiu, polític o podem parlar de l'autocura. El 30 de novembre de 2006 es va aprovar al Congrés, amb una amplíssima majoria, la Llei 39/2006, de 14 de desembre, de promoció de l'autonomia personal i d'atenció a les persones en situació de dependència, coneguda com Llei de Dependència, destinada a convertir-se en la quarta pota de l'estat de benestar. Des del feminisme, les expertes van celebrar la creació d'una llei que abordava la cura de les persones, però van advertir sobre la perpetuació del model social i simbòlic masculí que suposava. La crisi provocada per la pandèmia ho ha fet encara més evident i, per tant, s'han de centrar feina i esforços a la correcció d'aquesta situació de desequilibri. El desigual repartiment de tasques pel que fa al gènere té importants implicacions en la qualitat de vida de les dones, com és l'escassetat de temps per dedicar les seves prioritats, no poder escollir què volen fer en el temps durant el qual estan obligades a assumir tasques de cura, les baixes cotitzacions, per no poder dedicar el mateix temps que els homes a la seva professió, mitges jornades, discontinuïtat laboral, manca de promoció o l'escàs reconeixement social del temps que hi destinen. Tots aquests efectes provoquen, per tant, un cost real que repercuteix directament sobre les dones. La desigualtat de les cures diàries dels infants i de les persones dependents i la realització de les feines de casa succeeix a l'estat espanyol i a la resta d'Europa. L'Institut Europeu de la Igualtat de Gènere va publicar, a partir de dades del 2016, que el 37,5% de les dones i el 24,7% dels homes s'ocupen del treball no remunerat diàriament. Les xifres a Espanya són molt semblants. El 39,8% de les dones i el 27,7% dels homes dediquen almenys una hora diària en aquesta mena de labors. Si sumem el treball de pagament i el de no pagament a escala global, l'OCDE estima que les dones treballen 2,6 hores diàries més que els homes, de mitjana. Si considerem la seva aportació al PIB, seria un sector amb més participació que la indústria. És del tot evident la necessitat d'articular estratègies que donin resposta al conflicte entre capital i la vida. Vivim en una societat en què el treball productiu, que implica ingressos econòmics, ostenta el reconeixement social i és el centre de la vida, mentre que en contraposició, el treball de cures, associat a l'entorn de la llar i assumit majoritàriament per les dones, no es valora econòmicament ni social i sembla un treball secundari, quan és en realitat el que permet una vida sostenible humanament. Les dones hem conquerit espais i drets sobre els quals no hi ha opció de retrocés, però no és suficient i hem de continuar. I ara, en aquesta crisi, una de les mesures post-Covid ha de ser necessàriament la de posar a l'agenda institucional, social i política noves accions i noves estratègies per visibilitzar les dones cada dia, per caminar cap a l'objectiu de la llibertat igual, perquè les dones, per ser iguals, hem de ser lliures. Defensant la llibertat i la dignitat de tota persona, com a titular de drets i deures, educant per una societat madura i oberta, on el valor compartit de la igualtat es manifesta en l'equiparació plena d'oportunitats, i l'articulació de les eines que fan possible que la dona aconsegueixi conquistar les metes que es proposi. Una societat en llibertat que posa fre a qualsevol discriminació que impedeix que la dona desenvolupi la plenitud del seu talent i les seves capacitats. Una societat, en definitiva, a la qual la dona i l'home avancen conjuntament fins a la completa erradicació de tota forma de prejudici o desigualtat. L'administració local, com l'administració més propera a la ciutadania, constitueix l'agent dinamitzador més adequat per promoure una societat clarament igualitària, promovent accions concretes dirigides a la prevenció de conductes discriminatòries i a la previsió de polítiques actives d'igualtat en la totalitat dels àmbits del nostre dia a dia. Per tot això, tots els grups municipals de l'Ajuntament de Maó proposam per a la seva aprovació pel ple els següents acords. Primer, posar en valor les treballadores essencials en tots els àmbits que s'han dedicat en cos i ànima durant el darrer any a cuidar-nos, posant en valor totes les dones que dia rere dia ens cuiden o cuiden de qualcú al món, amb tendresa i solidaritat, reivindicant la vida i les cures com a centre de tot, exercitades amb igualtat. Segon, reconeix el valor de la Constitució espanyola de 1978 com a marc jurídic fonamental de la igualtat entre dones i homes. Tercer, reconèixer totes aquestes dones pioneres que al llarg de la història han obert amb el seu exemple el camí de la igualtat i continuant en la defensa de la igualtat, afavorint mesures de conciliació real. Quart, seguim fent de Maó una ciutat més igualitària, més solidària i més lliure. Per això, treballarem per promoure campanyes de prevenció per acabar amb els estereotips de gènere que ens eduquen en el sistema sexe-gènere. Cinquè, adoptar el compromís de seguir fent feina des de l'Ajuntament per aconseguir superar els desequilibris existents entre les situacions i condicions de la vida d'homes i dones,
així com per promoure el paper de la dona en els múltiples i diversos àmbits de la vida social, econòmica, laboral, educativa, cultural i política. 6è. Reconèixer la necessitat de fer efectiva la igualtat d'homes i dones en totes les latituds, conforme als principis de la ONU recollits en els Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030. I ara revolucionarem el món. Vam camí junts amb una societat amb el respecte pels valors, en la diversitat y en la reciprocidad. Soy Belén, fisioterapeuta del Centro de Belía, y gracias a las mujeres estamos saliendo de esta pandemia. Hola, bon dia, soc la Núria Aznar, faig feina aquí en el geriàtric de Bo, soc especialista en la secció i res, referent sobre les dones que són les campeones, no? Vull dir que podem amb tot i més. Moltes gràcies i bon dia. Hola, soy Ana. Trabajo de limpiadora en el geriátrico. Y las mujeres pasaremos la pandemia. Hola, soy Paola, soy bloqueadora aquí en Geriátrico de Mahón y el día 8 de marzo será un gran día que todas las mujeres podremos celebrar. Feliz Día Internacional de la Mujer. Ella la Somate, som auxiliar del centre de dia de l'Ajuntament i vull dir que les dones feien història. Hola, soy enfermera del geriátrico de Mahón. Hola, soy Leticia, enfermera del geriátrico de Mahón. Sin enfermeras se para el mundo. Hola, soy Eva Lorenzo, peluquera en la residencia geriátrica de Voz de Gracia. Estoy aquí para deciros, día 8 de marzo y siempre, Feliz Día Internacional de la Mujer. Nos soltamos el pelo y vamos a celebrarlo todas juntas. Hola, soy Elena, soy trabajadora social y las mujeres movemos el mundo. Dios. Soy Melissa, trabajadora social. Hola, soy Patricia, trabajadora social. Hola, soy Diana, monitora casa acogida. Cuando todo se paró, nosotras seguimos. Gràcies per la vostra presència, incondicional, constant, reconfortant, valenta i amorosa. Gràcies. Com heu pogut comprovar, hem d'agrair a les treballadores essencials de l'Ajuntament que us han fet aquest vídeo per tots nosaltres. Ara, acabat això, anarem a la no entrega de premi, però sí de resultats del concurs de microrelats. El primer que vull dir és que es van presentar 5 microrelats de persones menors de 18 anys i de 7 de majors de 18 anys. O sigui, estem contents, en podria haver més, però bueno, a poc a poc, de cada vegada en aconseguim més. Les guanyadores: Anna Miquel Bono, per la Joana, majors de 18 anys, i després Firdau Alibu Hamza per ese barrio, menors de 18 anys. Espero que hagi dit bé el nom, però era un poc complicat. Per el que sí que us vull dir és que dia 12 de març l'Orfeó Maonès, a part de l'espectacle que tenim, es donaran els premis en aquestes dues guanyadores, així com elles també m'ho llegiran